m'ha tocat presentar aquesta primera ponència de les jornades. Hem convidat en Marta Llobet i en Ferran Cortés. Són dos professors de la Universitat de Barcelona. Tots dos són professors del grau de Treball Social, estan en el Departament de Treball Social i, a més, comparteixen docència a un títol que jo m'ha cridat una mica l'atenció i m'ha paregut molt engrescador, que és el tema d'activitat artística, inclusió social i transformació social. Tant un com l'altre són... Faig una presentació conjunta, com veus, tinc els dos currículums aquí i veig que hi ha molts elements comuns. Llavors, tots dos són treballadors socials i tots dos són sociòlegs. Imparteixen aquesta docència en el mateix centre, en el mateix departament, i tenen nombroses publicacions en relació a intervenció comunitària també de manera conjunta. He vist que s'estan especialitzant no només en temes d'activitat artística, inclusió social i transformació social, sinó també inclusió a través d'activitats esportives. I res, podeu començar amb voler. Molt bé. Bé, doncs bon dia a tothom. Jo d'entrada volia agrair la convidada per part de la Conselleria de Serveis Socials i Cooperació, a la senyora Fina Santiago, al senyor Joan Antoni Sales i al senyor Andreu Orrac, per poder-nos convidar i tenir l'ocasió de compartir amb tots vosaltres algunes reflexions fruit de les nostres trajectòries tan formatives en formació de grau com en formació continuada amb professionals del camp de la intervenció social i també a partir de la recerca. Dit això, nosaltres no som coneixedors, com vosaltres, en aquest cas, de la realitat de les illes i en aquest cas en concret de Mallorca. Per tant, sí que, fet aquest incís, algun dels elements que possiblement nosaltres abordarem en termes d'anàlisi de la realitat, segurament vosaltres els podreu baixar i circumscriure a la realitat concreta de cada un dels municipis, de pobles, etc., en els quals vosaltres interveniu. Bé, si jo hagués fet aquesta xerrada 10 anys enrere, no hagués començat o no hagués vist la necessitat de començar abordant el tema de quina és la realitat que tenim i per què fa falta la intervenció comunitària. Tenint en compte d'una manera que ens ha precedit aquests darrers anys un context de crisi econòmica, financera econòmica, que sens dubte ha impactat en les poblacions, en els territoris en els quals nosaltres intervenim, es fa necessari, almenys així jo ho veig, cada vegada més quan parlem de treball comunitari i del treball comunitari que s'ha de fer en els serveis socials, explicar per què fa falta aquest abordatge comunitari, aquesta mirada i aquesta orientació comunitària per part dels serveis socials. Bé, bàsicament la intervenció em volia centrar com en 3 punts, aniré segurament més ràpid del que havia previst. El primer era situar alguns elements del context, el segon era entrar pròpiament una mica en la noció de comunitat i en el tema d'alguns nous actors que apareixen d'una manera en el terreny de la comunitat i pels quals hem de comptar a l'hora de fer un abordatge de tipus comunitari i finalment intentaré situar o plantejar algun dels elements d'una manera per poder orientar d'alguna manera els serveis socials cap a aquesta mirada i aquesta intervenció comunitària. Bé, d'entrada, sens dubte, hem de situar el tema de la desigualtat. És a dir, tenim en aquests anys, d'alguna manera, hi ha hagut un increment de les desigualtats, veiem unes desigualtats internes, fins i tot, segurament, a la mateixa ciutat de Mallorca, no és el mateix en un barri que en un altre, la realitat que es dona en determinats barris és diferent a la d'altres territoris i, en aquest sentit, cada vegada més veiem aquests elements de desigualtat entre territoris. No és el mateix, tampoc,
està en un determinat municipi que encara, doncs, en aquest sentit, perdó, en un poble en el que encara té tot el tema del teixit al voltant de l'agricultura, fins i tot desenvolupat a través d'activitats de turisme, etc., que viure en territoris en els que hi ha, en aquest sentit, hi ha hagut una certa disminució d'aquesta capacitat agrícola, una dificultat de reproducció en aquest sentit dels pagesos, dels que es dediquen a cultivar la terra i fins i tot un cert abandonament de les terres. És a dir, per tant, ens trobem amb realitats en aquest sentit molt diferents i molt desiguals. Hi ha autors, en aquest sentit, que ens marquen com les desigualtats directament afecten en el sentit que, d'una banda, deterioren les relacions socials, evidentment tenen un impacte claríssim en la salut, d'una manera des del punt de vista de l'esperança de vida. És a dir, per exemple, a la ciutat de Barcelona, la distància entre el barri més ric i el barri més pobre hi ha una distància de 10 anys amb esperança de vida. Això vol dir que els veïns i veïnes que viuen en el barri més ric tenen moltes més probabilitats, moltes més oportunitats que els veïns i veïnes que viuen en el barri més pobre de la ciutat. I això és una realitat que es dona en aquest sentit arreu. Bé, per tant, tot aquest increment de les desigualtats, evidentment, té un impacte en la comunitat. I aquest impacte vol dir, i això està estudiat a través de la recerca, que no m'hi puc estendre, d'una banda té un impacte en les relacions socials, és a dir, quan més d'una manera s'incrementen les desigualtats entre la població que viu en diferents territoris, això afecta a la confiança dels ciutadans, separa, en aquest sentit, divideix, crea situacions de divisió social, reforça elements de discriminació, d'estigmatització, de construcció d'estereotips, d'aquesta idea, d'aquest imaginari de els que venen, els que han vingut darrerament en els últims anys no són igual que altres, no són igual que nosaltres i, per tant, aquests elements no acosten, sinó que en aquest sentit moltes vegades generen distanciament. Hi ha també, evidentment, aquesta desigualtat afecta amb una menor participació tant social com cívica com política, és a dir, les persones en situació molt vulnerable i en situació de risc d'exclusió social, això també ens ho diu sempre la recerca, evidentment són gent que participen menys en la societat en la que viuen, tenen menys capacitat de poder prendre les decisions en relació a la seva vida i també afecta d'alguna manera amb un afebliment de les xarxes de suport, de les xarxes d'ajuda mútua, de les xarxes de reciprocitat, d'intercanvi. Hi ha també una menor capacitat, en aquest sentit, de cooperació i, d'alguna manera, aquest element és un element que apareix en els diferents territoris. També és cert que els nostres barris han canviat. És a dir, si nosaltres analitzem, sobretot en el món urbà, analitzem els barris en els anys 80 i analitzem els barris ara, en molts casos en trobem que s'han donat moviments, fluxes de població que ha entrat i sortit de forma molt ràpida i que, en certa manera, tenim un dibuix d'uns barris molt més heterogenis, en el que la gent no es coneix tant com es coneixia en aquest sentit anteriorment i també s'han accelerat processos de segregació urbana, residencial, de tipus escolar, fruit d'aquest increment de les desigualtats que s'ha donat entre, en aquest sentit, territoris. Evidentment, també trobem territoris en els que es dona una major concentració ètnica, és a dir, persones nouvingudes que d'alguna manera s'acaben instal·lant en determinats territoris i també es dona en determinats barris el fet que hi ha hagut gent que ha pogut marxar d'aquests territoris i moltes vegades de determinats barris han sigut gent que ho han viscut en termes de promoció personal, de promoció d'alguna manera, i en canvi la gent que s'ha quedat en determinats barris algunes vegades, això ens ho analitza també la recerca, en certa manera volien marxar però no han pogut marxar i s'han sentit una mica com atrapats en determinats territoris. Fet que fa que s'ha donat canvis ràpids de població en aquest sentit que ha arribat nou en aquests territoris i fa que entre la gent que ha arribat i la gent que està no es coneguin molt o no es coneguin tant com el que es podien conèixer anteriorment. Per tant, tot això, sens dubte, afecta a la confiança,
afecta d'una manera, té una incidència a les relacions, ens vol dir també que parlem de valors, d'interessos en aquest sentit diferents i clarament té una incidència en la desvertebració d'una manera, en aquest sentit, de la vida comunitària de cada un d'aquests barris, pobles, etc. I pot, a la llarga, si no hi fem res, pot, evidentment, portar lloc a un increment de tensions, de situacions de conflictes, de situacions de convivència. És a dir, per tant, i això ve lligat també amb un element que és el tema del debilitament dels mecanismes que tradicionalment han potenciat o han afavorit la integració social, com han sigut el mercat de treball, la família, el mateix estat, la mateixa administració i, en aquest sentit, la comunitat. Fet que no en cada un d'aquests territoris, d'alguna manera, es veu aquesta mateixa capacitat d'aquests 4 actors d'afavorir aquests processos d'integració social. I alhora és especialment delicat el veure com cada vegada més tenim determinats barris a les ciutats, sobretot, que concentren un cúmul de situacions de desavantatges socials. Per tant, serien territoris moltes vegades d'especial atenció, d'especial intervenció i probablement d'especial prioritat des del punt de vista d'intervenció comunitària. Bé, no incidiré molt a pinzellada. Hi ha un estudi fet per l'Institut de Govern i de Polítiques Públiques, justament, que es diu Barris i crisis, que ha analitzat justament com ha afectat la crisi als barris i la capacitat de resiliència comunitària dels barris. Bàsicament, 2 dades. La primera, una és que no tots els barris tenen o han tingut la mateixa capacitat de resiliència comunitària, de fer front, de fer emergir aquesta capacitat de poder donar la volta, de poder donar respostes a les situacions i a l'impacte de la crisi en els territoris i que quan parlem d'innovació social, és a dir, d'aquestes pràctiques, d'aquests petits projectes que moltes vegades emergeixen de l'autoorganització o de l'organització a través del tercer sector conjuntament amb els serveis públics o fins i tot amb el sector privat o amb els moviments socials, en aquest cas, sobretot, el que veiem és que els projectes d'innovació social s'han donat sobretot en els barris de classe mitjana i en aquells barris amb situacions més vulnerables on faria més falta l'emergència d'aquest tipus de respostes no s'han donat tant, llevat o excepció de la plataforma d'afectats per la hipoteca. Bé, en aquest sentit, per tant, els factors, tots aquests factors que jo he intentat situar d'una forma quasi telegràfica, que apel·len a per què necessitem des dels serveis socials, des de salut, des de l'educació, des d'esports, fins i tot des de treball, etc., pensar des d'una mirada comunitària, és a dir, entendre d'una manera la comunitat, en aquest sentit, com una categoria d'acció pública política, és a dir, clarament, fa referència a aquests elements, a l'increment de les desigualtats, a l'increment dels nous riscos socials, a les tendències de desvertebració que afecten directament a la vida, afableixen la vida comunitària, a l'increment d'aquestes situacions que jo deia de tensió, a les concentracions en determinats territoris de les desavantatges i un element que directament incideix als serveis socials és els processos de desqualificació fruit justament de tota la població que en aquests darrers anys d'una manera ha tingut que accedir als serveis socials a vegades per primera vegada i que per tant té que dependre de l'assistència social, de l'ajuda alimentària, de les PIRMIs, etcètera, per poder fer front en aquest sentit a la seva realitat. Són processos de desqualificació social que els hem de tenir en compte i sobre el qual s'ha de poder incidir-hi també des d'una perspectiva en aquest sentit comunitària. Què és la comunitat? Per què la comunitat? Bé, en aquest sentit, aquí teniu, i segurament us passaran després, bàsicament Maritza Montero, quan planteja el tema de la comunitat és una realitat d'una manera que la identifiquem des del punt de vista geogràfic, físic, a nivell territorial, però sobretot estem parlant d'un constructe. És a dir, les comunitats d'alguna manera no existeixen per si, sinó que s'han de poder construir. És a dir, i segurament moltes vegades fem el símil de comunitat equivalent a barri, a poble, etc. Bé, realment, quan veiem la comunitat, és quan aquesta comunitat actua, quan aquesta comunitat es mobilitza, quan aquesta comunitat d'una manera comparteix. En aquest sentit, es fa
conscient i acaba compartint tant els avantatges que té viure allà com les desavantatges, les dificultats, les vulnerabilitats, etc., que apareixen en aquests territoris. Quan, evidentment, té formes d'organització que estan ja molt clarament articulades en el territori, té unes relacions en xarxa, també. No és el mateix fer treball comunitari en un barri que en un altre, no és el mateix fer treball comunitari en un barri en el que ja hi ha un teixit associatiu que fer-ho al barri de costat, que potser no hi ha la mateixa riquesa de teixit associatiu i, per tant, el treball comunitari justament ha de vertebrar aquest element de poder contactar, de poder d'alguna manera fer aquestes connexions a través d'un projecte, de projectes comuns, des d'aquesta mirada comunitària, per poder fer què? Doncs per poder justament fer emergir aquest sentiment de pertinença al territori, aquesta capacitat de poder integrar d'una manera que el territori tingui aquesta capacitat d'integrar els individus, i això vol dir fer possible o factible que puguin participar en la vida, en la vida social, cívica i política que es donin allà. I, evidentment, també participar en aquest sentit de la cultura compartida, partint de les cultures diverses que en aquest sentit moltes vegades es donen en les nostres ciutats i municipis. Bé, en aquest sentit, o pobles. En aquest sentit, en quant als actors d'acció comunitària, evidentment tenim els actors, diríem, que són els serveis públics locals o de la comunitat autònoma o a vegades en aquest sentit de les diputacions, però és cert que moltes vegades la mirada dels serveis públics és una mirada d'una manera que ha d'anar articulant-se des d'aquesta lògica en xarxa, com comentava en aquest sentit la consellera, a l'element aquest de la transversalitat d'accions. I l'única manera de fer-ho és a través de projectes compartits. És a través d'anàlisis de la realitat compartit que ens identifiquen conjuntament amb la població i amb la gent del territori quines són les dificultats, quins són els problemes i a partir d'aquí la priorització de com abordar-hi aquí. És important a l'hora del treball comunitari en aquest sentit, i el Ferran segurament hi entrarà més abastament que jo, el fet d'implicar no només els professionals de base, sinó també els nivells intermitjos de càrrecs de responsabilitat, en aquest sentit, dels serveis socials, de salut també, i nosaltres això ho vam poder constatar amb una recerca-acció que vàrem fer a diferents territoris de Catalunya, en el que el fet de tenir implicat en aquests projectes comunitaris els càrrecs intermitjos, en aquest sentit, dels diferents serveis, va ser una peça clau, perquè al final són els que han de negociar moltes vegades en els nivells més alts i alhora també són els que han de permetre la flexibilització horària, els canvis de temps, etc. Per tant, aquestes figures són claus. Evidentment, els ciutadans. Tenim ciutadans en aquest sentit, que se senten ciutadans, però tenim ciutadans que no se senten ciutadans, o no se senten ciutadans en aquest sentit de primera. Per tant, un dels reptes dels serveis socials, però no només dels serveis socials, sinó també de l'educació, de salut, etc., és com treballem amb aquells, com incorporem en aquests projectes, en aquells sectors exclosos, en aquells sectors que realment estan en una situació clarament vulnerable i pels quals té sentit el treball comunitari. I aquí, evidentment, hi ha tot el tercer sector, i aquí cada territori té les seves organitzacions, les seves entitats, etc. I aquí sí que volia remarcar l'entrada del sector privat, és a dir, i no en tots els territoris podem trobar, en aquest cas, el sector privat, però hi hem de comptar. És un nou actor que entra en l'escena d'alguna manera de l'abordatge i l'intervenció comunitària i també els moviments socials. Són dos actors que han vingut per quedar-se i, per tant, d'alguna manera, a l'hora de fer intervenció comunitària hem de també comptar amb aquests dos nous actors que, si haguéssim parlat del treball comunitari fa 10 anys, probablement no els haguéssim, en aquest sentit, contemplat. Què significa treballar amb la comunitat? Significa tenir la convicció que el context, el territori en el qual nosaltres intervenim, d'alguna manera vol dir que, per tant, els elements econòmics, polítics, socials i culturals constitueixen determinants, és a dir, per tant, tenen una incidència en el benestar, en aquest sentit, de les persones. Moltes de les situacions que identifiquem com a problemes socials tenen una dimensió clarament col·lectiva
i per tant és molt diferent si les respostes són individuals o són de tipus col·lectiu. Tenen respostes en aquest sentit diferents. Evidentment, per tant, això suposa la mobilització en aquest sentit de la comunitat i intentar reagrupar d'una manera a les persones al voltant de projectes per tal de poder fer emergir aquest sentiment en aquest sentit de comunitat que es construeix. Bé, i per últim, intentaré situar... No sé com vaig de temps. Vas bé, vas bé. Vaig bé? Bé, doncs ara potser em relaxo una mica perquè alguns dels canvis, dilemes o límits per orientar d'alguna manera l'acció cap a la comunitat. És a dir, abordar el tema comunitari, d'una banda, vol dir el tema de com tenim orientats els serveis socials, però jo diria també no només els serveis socials, sinó els serveis de salut, els serveis educatius, la cultura, en el sentit dels centres cívics, etc. És a dir, tots aquests serveis estan pensats, orientats cap a la comunitat o estan més pensats cap endintre. És a dir, que sigui la gent que arribi i que truqui a la porta. I què passa amb la gent que no arriba? Què passa amb la gent que ha deixat d'anar a serveis socials? O què passa amb la gent que ja no va tant, en aquest sentit, als centres de salut? Què passa amb la gent que no va als centres cívics? I, per tant, en aquest sentit, és com repensar les organitzacions orientades en aquest sentit a la comunitat. Per això deia que la comunitat, en aquest cas, s'ha de pensar també d'una manera com una categoria d'intervenció pública i d'intervenció des d'aquesta mirada clarament política. No només com un element, d'una manera, com una metodologia o com una metodologia més que alguns professionals, en aquest sentit, de forma vocacional o perquè s'ho creuen, d'una manera acaben, en aquest sentit, fent intervenció comunitària. Realment ens interpel·la i d'una manera ens planteja també aquesta necessitat de pensar o repensar les organitzacions d'altra manera. Per exemple, quan pensem en els serveis socials, bàsicament parlem de 4, d'una manera, eixos. El que és l'entrada, que és l'acollida, després tot el que seria atenció a famílies, infància, adolescència, tot el tema de dependència, situacions de dependència, que poden ser tant en persones grans com en persones en situació de diversitat funcional, i per últim tindríem tot l'eix de vulnerabilitats, exclusions, etc. Bé, el tema és, en cada un d'aquests nivells, d'una manera, com es pensa la intervenció des d'aquesta mirada comunitària, com s'orienten les accions, en aquest sentit, des d'aquesta mirada comunitària. No només a partir de la gent que estem atenent, de les famílies que estem atenent, que ens acabem fent una composició del lloc i a vegades ens acabem fent una composició de quina és la realitat dels barris o dels pobles que treballem a partir de les situacions que intervenim i no tant perquè coneixem realment el territori, els recursos, els líders, etc., que tenim en el nostre territori. Per tant, en aquest abordatge fa falta aquesta mirada i aquests canvis d'una manera de l'organització per fer possible d'una manera aquest encaix perquè els professionals puguin d'una manera intervenir des d'aquesta perspectiva comunitària, falten, en aquest sentit, també aquest tipus d'orientació. Tot el tema de la distància entre els recursos i les pràctiques. El discurs el tenim incorporat. Tenim incorporat en el discurs l'ús comunitari, però després, quan anem a mirar les pràctiques, les accions concretes, trobem una gran distància. És a dir, que moltes vegades, en aquest sentit, les pràctiques no acaben en aquest sentit, sent realment comunitàries. I això a vegades va lligat també a una certa mitificació d'una manera del que és el treball comunitari, com un treball d'una manera que complica, com un treball que ens demana més, com un treball que no es fa de 8 a 3, com un treball, en aquest sentit, que ens obliga des d'un posicionament vocacional, però si em deixeu fins i tot dir, en aquest sentit, amb un compromís, en aquest sentit tenim molt clar per què som treballadors socials, educadors, integradors, metges, metgesses, i què fem en relació al nostre territori i amb aquesta convicció del mandat que tenim per poder revertir d'una manera les situacions de vulnerabilitat, de desigualtats, etc., que es donen en aquests territoris. Tot el tema de l'especialització dels professionals. En aquest sentit, és una pregunta que ens fem des de fa un temps. Tothom realment pot fer intervenció comunitària o hem d'anar a pensar
d'una manera que s'ha de pensar en una figura especialista, de la mateixa manera que també ens estem plantejant en aquests moments, o també hi ha un debat posat damunt de la taula, si fa falta una certa subespecialització dintre dels serveis socials dels professionals que tenen en diferents situacions, des d'una formació bàsicament generalista que tenim, fa falta una certa especialització, és a dir, fa falta que els professionals que es dediquin d'una manera a aquesta orientació comunitària, d'una manera tinguin una especialització i en aquest sentit també una motivació molt clara per poder d'una manera portar a terme aquest tipus de projectes, i aquest és un debat, pensant molt en models com s'estan fent en altres països, de la figura de l'organitzador comunitari, per exemple, al Quebec, que en aquest sentit té el mandat, l'organitzador o organitzadora comunitària té el mandat de fer intervenció comunitària. És un model i això en tot cas és un tema que ens convida, si més no, a poder fer un debat en aquesta direcció. Tot el tema que la consellera deia, el tema de conèixer i compartir experiències. Aquest és un element fonamental. És a dir, com en determinats territoris ja hi ha experiències d'una manera que s'estan posant en marxa, fins a quin punt aquestes experiències es coneixen en altres territoris, fins a quin punt els propis professionals són, d'una manera, són subjectes també de saber, tenen coneixements i tenen saber que els poden compartir en aquest sentit amb els altres companys. Per tant, des d'aquí també, quan parlem de territoris en els que hi ha pocs professionals, pensar també, per exemple, en la idea de crear una comunitat de pràctica en el tema comunitari per facilitar justament que la gent que pot estar més aïllada en diferents pobles, etc., tingui a mans d'alguna manera recursos, instruments, etc., per poder, en aquest sentit, també desenvolupar el comunitari. Tot el tema de la integració de mètodes. Aquest és un tema també central. Quan intervenim des del punt de vista individual, com podem també passar de lo individual a lo grupal i de lo grupal a lo comunitari, però ja tenir-ho en ment, és a dir, d'una manera no per si surt, sinó el fet de, si treballem amb un grup de famílies monoparentals que estan en una situació clarament vulnerable, com podem passar d'aquesta intervenció individual a una intervenció de tipus global i d'aquí fins a l'objectiu, per exemple, de crear una associació de famílies monoparentals perquè elles mateixes esdevinguin un subjecte col·lectiu en capacitat justament política de poder reivindicar i de poder, en aquest sentit, exigir o plantejar d'una manera el que els hi fa falta. Per tant, d'una manera, aquest element de la integració de mètodes és també una estratègia per poder arribar a l'abordatge comunitari. Tenir en compte també tot el tema del saber popular. La gent pot estar en situació vulnerable, exclosa, però la gent té coneixements, per tant és partir també del saber i dels coneixements que tenen les persones per poder justament capgirar la seva pròpia realitat. I per últim, d'alguna manera, la intervenció comunitària també té límits, és a dir, el comunitari no ho pot tot. És a dir, quan estem davant de barris en els que acumulen diferents situacions de desavantatges en termes de desigualtats, etc., evidentment s'ha de combinar d'alguna manera la intervenció comunitària amb polítiques de tipus estructural que permetin d'alguna manera revertir la situació dels habitants d'una manera d'aquests territoris. Per tant, a grans trets seria la meva intervenció. Moltes gràcies. Gràcies, Marta. Bon dia, moltes gràcies. Jo també agrair la convidada a participar en aquestes jornades. Durant una estona, d'una manera molt més breu del que tenia previst, us presentaré algunes orientacions teòriques i metodològiques, procurant anar una mica més enllà que la Marta i aprofitant també una mica el que ella ha explicat per tal d'impulsar el treball comunitari des dels serveis socials. Per començar, jo crec que és important tenir en compte que el moment actual és una oportunitat important per repensar
el treball social. El treball social entès en un sentit ampli. Quan parli de treball social, jo vinc més del món del treball social, però l'entenc com un espai. Podeu entendre també l'espai de la intervenció social, en el que queda inclòs el treball social, l'educació social, la psicologia social. Doncs ja s'ha explicat molt bé la Marta que, evidentment, la situació del context actual, la situació de desigualtat social, ajuda, diguem, a justificar la importància del treball comunitari. També s'ha parlat en la taula de presentació de les jornades, i també ho ha ressaltat la Marta, la importància de l'aposta política i la importància també de la reorganització dels propis serveis socials en xarxa amb la resta de serveis de benestar per tal de generar una política social amb orientació comunitària. Jo, sobretot, em centraré a rescatar una mica els elements que tenen a veure més amb la justificació teòrica, amb la mirada teòrica que ens ajuda, que ens il·lumina el sentit que té el treball comunitari. Em fixaré, doncs, amb la idea que en l'essència del treball social, en un sentit ampli, trobem la missió, trobem el mandat de treballar de forma comunitària. No només tenim la missió d'acompanyar les persones que estan en situació de vulnerabilitat en el seu procés d'inclusió social, sinó també tenim el mandat de vetllar pel canvi de les condicions socials que en bona mesura expliquen o són causa d'aquestes situacions que normalment en els serveis socials esteu atenent d'una forma individual, d'una forma encarnada. Nosaltres també hem de reivindicar o hem de ser molt conscients que això forma part de la nostra disciplina, forma part del treball social en un sentit ampli i hem de rescatar una mica aquelles orientacions que ens donen pistes de com repensar aquest treball social. D'una manera molt breu, perquè no tinc massa temps, però sí que voldria ressaltar que hi ha alguns models teòrics, algunes reflexions que penso que ens ajuden molt a visualitzar aquesta idea que us volia transmetre. En primer lloc, el model humanista, o sigui, la convicció, diguem, del potencial que tenen les persones. La convicció que la gent que acudeix als serveis socials no només les hem de veure com persones que tenen problemes, sinó també persones que tenen molts potencials i persones que tenen molta capacitat de donar. I la capacitat de donar moltes vegades s'ha de conquerir. I nosaltres hem de poder ajudar a aquestes persones que estan en situació de vulnerabilitat a que puguin donar, que puguin aportar, que puguin ser escoltats. D'altra banda, també la mirada constructivista ens ajuda també a orientar el treball comunitari en el sentit que ens ajuda a situar l'acció a la vida quotidiana i a la perspectiva dels actors i a entendre que la societat la construïm a través de l'acció d'aquests sectors i que nosaltres hem de donar joc, escoltar, donar veu a aquests actors que avui són poc escoltats i tenen poca possibilitat, diguem, de desenvolupar la seva vida. D'altra banda, també una mirada ecològica, una mirada que ens ajuda a entendre el subjecte implicat en un conjunt de sistemes que l'engloben i que ens ajuda molt a inspirar i a donar sentit i coherència a aquest model integrat del que parlava la Marta. Els nivells individual, familiar, grupal, comunitari, social en un sentit ampli estan intrínsecament entrelligats i des dels serveis socials jo crec que tenim una perspectiva molt bona per poder entrelligar aquests diferents nivells. També, evidentment, el model ecològic ens dona molt compte de la importància de recuperar o reforçar o utilitzar els recursos naturals d'un territori per tal de poder respondre a les necessitats que té aquest territori, evidentment, tenint en compte que això no ha, com també comentava la Marta, no ha de desmobilitzar
o legitimar una desresponsabilització de l'Estat. Hem de reforçar la capacitat del propi territori, però entendre que quan hi ha situacions de desigualtat també calen polítiques socials redistributives. D'altra banda, també la perspectiva crítica considero molt important per il·luminar aquest treball social que incorpora l'enfoc comunitari, en el sentit, diguem, de recuperar el compromís social, recuperar, o posar més èmfasi, dic recuperar, però en realitat ja hi ha molt compromís social en la professió, o en les professions de la intervenció social. La qüestió és posar l'èmfasi també en aquest compromís amb l'apoderament de les persones amb les que treballem, aquest compromís també en la transformació social, en la modificació de les polítiques, i això implica també una participació dels professionals en els propis serveis, entenent que si és veritat que estem condicionats pels serveis, però també podem aportar coses a la nostra organització. Penso que ens ho hem de creure, això, que podem aportar coses per millorar el que estan fent la nostra organització. I d'altra banda, també des d'altres espais, com pot ser el col·legi professional o des de la societat civil. La veu del treball social és una veu important que de manera articulada amb la societat civil, amb els moviments socials, pot ser útil en la construcció, diguem, d'una nova societat, d'una societat més justa, més equilibrada, etc. Per anar, diguem, aterrant, ens convé, diguem, situar en què consisteix l'acció comunitària. Jo no m'allargaré, la qüestió de la comunitat ja ho parla la Marta, però en definitiva, de manera molt resumida, és una xarxa de relacions, de reciprocitat arrelada en un territori entre uns actors que tenen uns interessos compartits i una identitat compartida. I que això no ho hem d'entendre com una realitat estàtica, sinó com una realitat dinàmica, en procés. La comunitat l'anem construint al llarg, diguem, del temps. Per tant, això, aquesta idea, em permet una mica ja situar què entenem per l'acció comunitària. L'acció comunitària la podríem definir sintetitzant diferents aportacions. Acció comunitària, desenvolupament comunitari, organització comunitària. No m'aturaré a parlar dels diferents conceptes que parlen de com es fa la comunitat. Em situaré ara, de moment, amb el concepte acció comunitària, d'una manera genèrica. La podem entendre com un conjunt d'actors que prenen consciència que tenen uns problemes comuns, uns interessos comuns, i que s'organitzen per tal de mobilitzar-se i per millorar el benestar social. Aquesta idea, aquesta definició ens posa de relleu que l'acció comunitària està configurada per tres grans dimensions. I això ja seria molt llarg també explicar, però en tot cas aquestes tres dimensions, que són la conscienciació, l'organització i la mobilització, també ens ajuda molt a ordenar moltes aportacions des del treball social, des de l'educació, des de la psicologia comunitària, des de la sociologia crítica, etc., que d'alguna manera configuren el que seria una mica el treball comunitari. Però en grans... Avanço perquè, si no, el treball comunitari, si entenem que l'acció comunitària és aquest intent de fer comunitat, també el que ens interessa molt és delimitar el que entenem pel treball comunitari. El treball comunitari nosaltres l'entenem com aquesta tasca d'impulsar l'acció comunitària des de l'àmbit de la intervenció. Amb això ja estem delimitant el que entenem sobre el que hem de fer els professionals. L'acció comunitària no és una cosa pròpia, òbviament, dels professionals.
només faltaria, gràcies a Déu, tenim molts actors que des de la societat civil i des de molts altres espais, també des d'espais professionals, estan configurant i ajudant a construir l'acció comunitària, però és molt important també situar el que és una mica el que ha de fer el professional. Per això li podem dir treball comunitari. També li podríem dir intervenció comunitària. De manera molt resumida, podem dir que aquesta feina o aquesta tasca comunitària és una tasca organitzativa. D'aquelles 3 dimensions que hem vist, els teòrics del treball comunitari sobretot posen èmfasi en destacar la importància de la tasca organitzativa i la importància d'entendre el treball comunitari com una tasca de constituir i mantenir un grup entorn de l'elaboració d'un projecte de desenvolupament social. Una idea fonamental també a l'hora de construir la idea del que és el treball comunitari és la idea que volem impulsar un procés. I per tant, no només ens interessa el resultat substantiu de l'acció que volem desenvolupar, ja sigui la lluita per reduir l'absentisme escolar o millorar que hi hagi menys soledat a la gent gran, etc., sinó el que ens interessa és que aquesta millora del benestar es faci a través d'un procés en què participin els actors que formen part d'aquesta situació, entenent que aquesta participació genera també tota una sèrie de beneficis afegits a la nostra intervenció. Beneficis en termes de millora de la identitat social dels que hi participen, en termes també d'increment de les seves relacions, per tant, densificació de les xarxes socials, en termes de molts aprenentatges que aprenem quan participem, o en termes d'apoderament, en termes, diguem, de tenir capacitat de tenir veu pública. Per tant, nosaltres, en les orientacions del treball comunitari, és molt important aquesta idea de la participació. Quan mirem també el treball comunitari, penso que també és molt útil poder adonar-nos que el podem fer i el podem desenvolupar en diferents nivells. I que, sobretot, penso que l'aportació que fan Dumas i Seguier ja fa uns anys ens ajuda molt a diferenciar entre 2 grans abordatges, 2 grans estratègies d'intervenció comunitària. Una que té a veure més amb el que es diu la modificació dels dispositius institucionals, que voldria dir el treball més de dalt a baix, el treball més de configuració de xarxes, de serveis i entitats que comparteixen un mateix repte en la intervenció social i d'aquí, diguem, sorgeixen tota una sèrie de plans de desenvolupament comunitari, plans d'inclusió social, plans educatius d'entorn, podríem trobar plans de barri, podríem dir moltes terminologies, també dependrà de cada lloc, però en definitiva poden ser de manera global o poden ser de manera més sectorial, però en tot cas el que prima en aquesta intervenció és aquest esforç de construir una xarxa de serveis i entitats. I és un tipus d'intervenció imprescindible amb aquesta línia del que estàvem parlant de construir una nova manera, diguem, una política social amb un enfoc comunitari. Però també és molt important destacar que hi ha una altra estratègia que també és molt important i que a vegades costa més de visualitzar des dels serveis socials i des del treball social en general, que és aquesta estratègia d'abordatge col·lectiu. És l'estratègia que va de baix a dalt. És aquesta estratègia, diguem, que sobretot es centra en l'organització de les poblacions i que pot tenir un contingut més polític, més com un model més d'acció social, més reivindicatiu, de donar veu a determinats col·lectius, no un col·lectiu d'immigrants perquè tingui capacitat de defensar la seva ciutadania, per exemple, o pot tenir una connotació més d'ajuda mútua, d'ajudar la gent a que puguin desenvolupar xarxes de suport mutu. Aquesta dimensió, aquesta estratègia d'intervenció comunitària
considero que és molt important posar-la de relleu. Evidentment, és molt important si la podem articular amb un plantejament més d'articulació de modificació de dispositius institucionals, però des dels serveis socials, a vegades, jo penso que tenim una especial predisposició a tenir en compte que atenem directament a persones que tenen problemes i que identifiquem millor que ningú aquelles situacions de fragilitat, de vulnerabilitat, i per tant tenim una gran ocasió de constituir grups que d'alguna manera ens puguin apoderar-se i puguin tenir vies per participar en la vida pública. A grans trets, perquè veig que tinc molt poquet temps, fem un salt i, vistes una mica aquest marc teòric més general, situem-nos més en el procés metodològic, en els passos que d'alguna manera hem de poder desenvolupar per tal de desenvolupar la intervenció comunitària. Jo destacaria 3 grans moments, que és el moment de preparació del projecte professional, del projecte de l'equip de serveis socials. Quin és el projecte que té cada equip? Cada equip de cada centre de serveis socials ha de tenir el seu projecte o els seus projectes d'intervenció comunitària. Per tant, hi ha un moment de preparació d'aquests projectes en el que puguem identificar què és el que volem fer, sobre quins col·lectius volem treballar, quins són els nostres objectius en relació al desenvolupament d'aquestes accions. Després, aquest projecte professional, sobretot, tal com hem dit en la definició anterior, el que es tracta és de constituir i mantenir un grup, per tant és una tasca organitzativa, per tant hem de desenvolupar tota una sèrie de capacitats de dinamització de grups que ens ajudin a conduir i ajudar que en aquests espais es puguin desenvolupar el projecte col·lectiu. És un grup, però és un grup que mira cap a fora, no és un grup socioeducatiu o socioterapèutic, és un grup que es projecta cap a fora, que vol millorar el benestar social, que intenta modificar les condicions socials que d'alguna manera condicionen en bona mesura molts problemes. D'una manera molt breu, miro cada un d'aquests diferents moments. Per un costat, en la preparació hi ha tota una feina. El que és molt important és entendre que és un treball d'equip i, per tant, el pensar des de l'equip de serveis socials en el repte de fer treball comunitari és una gran oportunitat de fer equip. És una gran oportunitat de compartir el que sabem del territori, com veiem la realitat que configura la nostra intervenció i com podem, a partir d'aquest diagnòstic que fem d'aquesta realitat, pensar en fomentar l'acció col·lectiva. Aquest diagnòstic, evidentment, en el cas dels equips de serveis socials, en bona mesura es configura, en primer lloc, a partir del que ja sabeu. Tots vosaltres ja sabeu moltes coses del vostre territori. Per tant, el que és important és posar-ho en comú, és aprofitar les dades que ja teniu, tant les que s'hagin pogut recollir amb els vostres sistemes de recollida de dades, com aquella informació més qualitativa que detecteu a través, diguem, de la vostra intervenció individual i familiar. Evidentment, també és una oportunitat per adonar-te també de què és el que no saps, d'adonar-te, d'identificar quins són els actors que estan en el territori, quins són aquests actors que estan compartint aquest repte en la millora del benestar social. I, en tot cas, revisar si és que ens estem relacionant prou amb aquests sectors, revisar també la nostra posició en el territori, perquè hem de valorar si és que estem prou immersos en aquesta realitat, si participem d'una forma prou activa o realment hem de revisar tot això. D'altra banda, òbviament tot això ho hem d'acabar configurant amb un projecte explícit
que ens permeti també dialogar amb la resta d'actors i que també ens permeti visualitzar el que estem fent. Malament, no?, si intervenció comunitària, que potser alguns de vosaltres ja esteu fent d'alguna manera, pren identitat i és reconeguda per la institució en la mesura que hi ha un projecte explícit dissenyat, presentat i conegut i reconegut per la pròpia institució. Aquest també és un recorregut important que s'ha de donar per tirar endavant. Bé, un altre element molt important és la configuració del grup, la constitució i el manteniment del grup. Ja hem dit que el treball comunitari és sobretot una tasca organitzativa, per tant hi ha tot un repte de configurar un grup motor que d'alguna manera permeti, diguem, impulsar l'acció col·lectiva. Evidentment, en l'etapa anterior haurem hagut d'identificar quins són aquests sectors amb els que també estan ocupats, preocupats i o afectats per les situacions sobre les que volem treballar i veure de quina manera els podem convocar. A vegades, moltes vegades serem nosaltres els que haurem de prendre la iniciativa a l'hora, diguem, d'impulsar aquests grups. Altres vegades pot ser que si hem estat prou connectats amb la realitat, prou immersos en la realitat, ens vinguin també a demanar suport i que ens incorporem llavors a dinàmiques que no estan impulsades per nosaltres, però que nosaltres ens fem nostres. Tenint en compte també que aquests grups poden ser, com hem dit en la definició anterior, poden ser grups simples, pot ser la constitució d'un grup de dones o la constitució d'un grup de joves entorn de l'organització d'un esdeveniment esportiu, o pot ser una xarxa de serveis i entitats, més, diguem, en un marc més d'un pla institucional. Hem de veure que, evidentment, en funció de totes aquestes diferents característiques que tenen aquests grups que volem impulsar, el rol, el paper que jugarem els professionals en la dinamització d'aquest grup serà molt diferent. Per tant, òbviament aquí hauríem d'anar precisant, però no podem fer-ho, però en tot cas sí que, com a orientació general, a la teoria del treball comunitari es parla molt que hem d'intentar anar de més directiu a menys directiu. Òbviament, nosaltres hem de treballar per l'autogestió dels grups, hem de treballar perquè a poc la gent es vagi fent responsable del seu procés i, per tant, aquesta és una qüestió important. Com aconseguim que la gent es faci seu el seu procés i com, d'alguna manera, això inspira la nostra dinamització del grup. Aquest és un element molt important. I, evidentment, per exemple, una altra orientació molt coneguda de la Paloma de Ceballos, molt antiga, ens parla una mica d'aquest paper que hem de jugar també, d'entrar i sortir, d'estar quan hem d'estar, d'ajudar que el grup avanci, però també tenim capacitat de sortir perquè altres participants del grup vagin agafant protagonisme. I ja per acabar, un altre element importantíssim és com configurem aquests espais que construïm, aquests grups en els que volem treballar per millorar la situació de la gent gran, la situació, l'absentisme escolar o la dinamització cultural dels joves. En aquests espais hem de construir un projecte col·lectiu. Aquest projecte col·lectiu, en primer lloc, ha de partir també d'una comprensió comuna de la situació sobre la que volem treballar. I, per tant, aquí hi ha tota una tasca de metodològicament, com orientem aquesta tasca de definir o de construir la comprensió comuna. Aquí, en general, al treball comunitari, tenim l'orientació de fer un diagnòstic comunitari, l'orientació també que la investigació, acció participativa, o sigui, convertir, diguem, els subjectes que formen part de la realitat en protagonistes de la pròpia investigació, és una bona estratègia. De totes maneres, jo diria, atenció, això és evident que va molt bé, però atenció a potser donar-li un sentit d'investigació dura a aquesta comprensió comuna, a aquest procés de construcció comuna, i externalitzar llavors en experts
en experts d'investigació aquesta tasca. Per la meva experiència, jo prefereixo una investigació de més baix nivell, més senzilleta, però que sigui protagonitzada realment pels professionals que estan treballant en el territori, per tant, en què els professionals dels serveis socials agafin protagonisme i que també aquest protagonisme sigui compartit amb aquelles entitats que també estan compromeses en la millora de... En el projecte que parlava la Marta d'impuls dels serveis socials que vam fer fa molts anys, justament partíem d'aquesta idea. No volíem nosaltres des de la universitat ser els experts d'investigació participativa que conduïem un procés de recerca, sinó que volíem és que els propis professionals dels serveis assumissin aquest repte. Òbviament, aquí no em dóna temps d'explicar res sobre com es fa una investigació participativa, però en tot cas sí que hi ha tota una feina a fer a l'hora de constituir espais, a l'hora també d'utilitzar eines com per exemple el sociograma, que ens ajuda a fer un mapa de relacions del territori, ens ajuda molt a orientar la feina, o a l'hora de generar o de tenir instruments que ens ajudin a recollir dades, perquè en definitiva el repte que tenim és com la gent aporta i després com sistematitzem això amb una comprensió comuna. I per tant, aquí podem tenir algunes tècniques, estic mostrant així de manera telegràfica, que ens ajuden en aquest repte. I sobretot també el repte de passar de la definició del projecte col·lectiu a la definició del projecte col·lectiu. Per exemple, amb aquest DAFO complexa podem veure com d'alguna manera podem pensar en fer aquest salt de com tenim aquests problemes, per donar resposta a aquests problemes volem construir conjuntament aquestes solucions. Tècnica del model de 9 qüestions seria una altra metodologia participativa que ens ajuda en aquesta tasca. I bé, només acabar, tenint en compte que també és una mica una dels meus interessos, és tirar una llança a favor o posar a relleu també la importància també que pot tenir en la dinamització comunitària la utilització de l'art com a estratègia d'apoderament, com a estratègia, d'apel·lar a aquestes potencialitats i capacitats que la gent té, perquè en definitiva tots tenim aquesta dimensió creativa i realment ens sentim, ens fem més poderosos a la mesura que tenim possibilitats de desplegar la nostra creativitat. Per tant, també, en tot aquest procés, tant de diagnòstic com de definició dels projectes, però sobretot de desenvolupament dels projectes, obrir espais en l'escalar, al teatre, a les arts plàstiques, la música tingui protagonisme, ajuda molt també a poder generar dinàmiques comunitàries intenses. Moltes gràcies. Gràcies, Marta. Gràcies, Ferran. Ara donaríem pas a un torn obert d'intervencions. Bé, ja plantejaré alguna qüestió que he anat anotant. Heu parlat d'una figura que és l'organitzador comunitari, no? I fa referència a que bé, que podries comentar una mica quin valor aportaria una figura d'aquestes característiques respecte a les figures que tradicionalment s'utilitzen o estarien implicades en processos d'aquestes característiques en el nostre país, no? Sí, evidentment estem parlant d'un altre país, però sí que és cert que en altres contextos hi ha també aquesta figura de l'organitzador, organitzadora comunitària. És a dir, bàsicament és una figura que té el mandat, és a dir, se li demana d'una manera que faci d'una manera intervenció en la comunitat. I per tant, d'alguna manera, és un professional que no fa intervenció individual, sinó que exclusivament es dedica a què? Doncs es dedica, en aquest sentit, a conèixer tot el territori molt bé,
a conèixer quins són els actors que hi ha dintre del territori, a conèixer, per exemple, quines són les realitats i a partir d'aquí a poder fer emergir, en aquest sentit, respostes concretes, en el camp, en aquest cas, en el cas de Quebec en concret, també es dona un altre fet que és diferent a la resta del Canadà, perquè els serveis socials i els serveis de salut estan integrats, és una cosa característica del Quebec, llavors, per tant, pot intervenir tant amb elements que estan vinculats, tenen aspectes socials, en aquest sentit, com tenen aspectes de salut. I posaré un exemple. Per exemple, en tota la qüestió de l'alimentació, i tot el debat que tenim a l'entorn del tema de la inseguretat alimentària, com fem front a tota aquesta qüestió, quin és el tipus de respostes que s'estan donant des del tercer sector, des del sector privat i a vegades també amb la incomoditat o amb els qüestionaments que ens posem, que es posen des dels serveis públics de quin és el rol que hem de fer davant de totes aquestes qüestions, perquè tenim, evidentment, una realitat que està aquí. Bé, un organitzador comunitari, si intervé en relació a aquesta qüestió alimentària, doncs, per exemple, el que farà serà, d'una banda, conèixer quina és la realitat d'aquella situació en el territori en el que intervé, llavors el que intentarà serà fer emergir algun tipus de respostes d'una manera que siguin respostes encaixades, és a dir, que siguin factibles, possibles i viables en el territori, com pot ser, per exemple, crear el que seria un magatzem solidari, amb l'implicació de les persones, en aquest sentit, del territori, a la que aquest magatzem solidari es faci, per exemple, en una seu de l'equivalent d'una organització del tercer sector i que en aquest magatzem solidari, que són l'Épicerie Solidaire, d'alguna manera, per exemple, en el mateix dia que es fa l'Épicerie Solidaire, hi haurà la gent de salut pública que explicaran qüestions en relació a la salut, temes d'hipertensions, tema de diabetis, tema d'obesitat. Hi haurà tot un espai orientat, per exemple, a les famílies. Al mateix temps, el lloc on es fa és un lloc que és un restaurant popular. Per tant, hi haurà també cuina, que a vegades es anirà fent en relació a diferents llocs, segons la realitat de la població immigrant, per donar a conèixer també com els menjars podem cuinar de diferents maneres en funció de la diversitat cultural, etc. Evidentment serà un espai portat conjuntament per voluntaris, però també hi haurà professionals de diferents camps. També pot vincular-se gent del món educatiu. Hi haurà, per exemple, els treballadors de carrer que aprofitaran justament el fet d'anar en aquest magatzem solidari per poder trobar-se amb persones concretes del territori que estan en una situació vulnerable d'aïllament, poden ser joves, consumidors de drogues, poden ser persones grans, etc. I, per tant, aquest organitzador comunitari se n'encarregarà de fer tota aquesta organització per poder donar un altre tipus de resposta diferent en el tema d'alimentació que no sigui, d'una manera, la resposta de vagi vostè amb una organització que li donguin el PAC del Banc dels Aliments i vostè després se'n vagi a casa seva a cuinar el que bonament pugui en funció del que li han donat. Per tant, és un espai que té diferents objectius. És un espai que té l'objectiu de fer trobar la gent, és un espai que té l'objectiu també de treballar els elements de la desqualificació social que provoca el fet de ser perceptor d'ajuda alimentària. No hi ha res més desqualificant que ser perceptor d'ajuda alimentària. Per tant, clarament el que aporta és com una restitució, és a dir, una de les coses que no m'ha donat temps de dir és important de dir, és a dir, fins a quin punt també des dels serveis socials i des de la intervenció comunitària o a través de la intervenció comunitària podem restituir i reparar les conseqüències que té els processos de desigualtat social en les persones. Perquè això, d'una manera, parlem molt de l'empoderament, però parlem molt menys del desempoderament. Doncs les persones bàsicament viuen processos de desempoderament. Per tant, el tema és com aquests espais també són espais per facilitar que la gent pugui accedir, a productes de primera qualitat, amb un preu molt baix, perquè són aconseguits d'altres maneres i, per tant, això ha reduït molt el cost del preu dels aliments i permet que tota persona pugui poder accedir a aquells aliments de primera qualitat com qualsevol altre ciutadà i de forma digna, perquè aquest és un element central quan parlem del tema de l'ajuda alimentària.
Molt bé, gràcies. Ferran, plantejaves dues estratègies d'intervenció, no? Una seria d'alt a baix, o sigui, l'equip de servei social dissenya un projecte d'intervenció comunitari i el desenvolupa cercant aliances, i llavors es plantejaves una segona estratègia, que és, de baix a dalt, que és com se negocia des de serveis socials amb entitats que sorgeixen de manera espontània i que normalment tenen un posicionament crític respecte a la intervenció que fan les administracions davant els problemes que tenen aquestes persones. Un poc... Bé, és un dels reptes que tenim. Jo, per exemple, per concretar-ho, per exemple, jo el que he viscut ja més directament és, per exemple, la relació amb les plataformes d'afectats amb la hipoteca, amb tot el moviment que hi ha hagut, amb la problemàtica de l'habitatge, dels desnonaments. Realment és difícil el poder... Jo crec que el que és molt important és reconèixer en primer lloc el valor que aporten aquests grups, encara que si es posicionen d'una manera, diguem, molt contrària a la pròpia organització, doncs, òbviament, has de poder entomar una tasca de mediació, no? I de poder, d'alguna manera, articular o fer de mediador entre el que és el posicionament institucional i el que plantegen aquests grups. Molt bé. Algú té alguna qüestió, alguna intervenció? Bé, moltes gràcies per les vostres aportacions. Jo el que volia demanar era en relació a que, si no ho he entès malament, feu molta referència a que els serveis socials liderin aquests projectes comunitaris, xerràveu sempre dels serveis socials, i jo el que volia demanar era el paper de les entitats del tercer sector, perquè sí que estem veient que en molts casos les entitats del tercer sector són les que estan duent a terme projectes comunitaris, en molts casos finançats per obres socials i de bancs i això. I bé, era un poc el paper de les entitats del tercer sector, sinó com a complement o com a també actors que lideren. Gràcies. Sí, no, evidentment el tema és quin és el rol que poden tenir els serveis socials, i en aquest sentit quin és el rol que està tenint el tercer sector. És a dir, moltes vegades quan parlem del tercer sector, evidentment no ens imaginem en aquests moments la nostra societat sense el tercer sector, segurament, és a dir, està clar que fan una funció molt important i en alguns barris realment és fantàstica i és molt interessant. I, evidentment, el tercer sector, una de les coses que en aquests moments també té molt clar és tot el tema de la innovació social, el com d'alguna manera canviar les metodologies, canviar les formes de fer, etc. Per tant, amb tots aquests processos, evidentment, el tercer sector, d'alguna manera, jo diria que ha entrat, evidentment, hauríem de fer una anàlisi finet, diríem, en les diferents realitats. Jo, disculpeu-me, però no conec, evidentment, la vostra realitat tant com conec, en aquest cas, més Barcelona, àrea metropolitana i a vegades alguns llocs, en aquest sentit, de Catalunya, de llocs de l'Estat, d'altres llocs de l'Estat. Però en aquest sentit sí que és cert que, evidentment, el tercer sector està impulsant processos d'organització comunitària i fins i tot el sector privat, perquè quan parles de la Fundació La Caixa i dels plans de desenvolupament intercultural impulsats per la Fundació de la Caixa, evidentment, estem parlant del sector privat, que d'alguna manera també entra de ple en aquestes qüestions. Clar, aquí hi hauria com diferents reflexions que ens hauríem de fer. Una és quin és el rol que ha de tenir i pot tenir els serveis socials, perquè estem parlant de serveis públics, i d'alguna manera quin és el rol, en aquest sentit, que està tenint i tindrà previsiblement i continuarà tenint el tercer sector i sector privat, etc.,
si els serveis públics no entren en aquest tema. És a dir, que en aquest cas també és un tema de tenir en compte, abans es feia referència en la presentació d'aquestes jornades al tema de la llei, com la llei de serveis socials que teniu és una llei que d'alguna manera planteja el tema de la intervenció comunitària, i tenim moltes raons per poder d'alguna manera orientar les accions també comunitàriament. Per tant, el tema és, està clar, podem fer-ho conjuntament amb el tercer sector, el sector privat i fins i tot a vegades amb els moviments socials. Són, evidentment, processos diferents perquè això ens està passant a Barcelona, és a dir, hi ha grups que venen dels moviments socials que no volen saber absolutament res amb l'administració, amb l'administració ni local, però estan fent acció comunitària també. Bé, doncs que continuïn fent aquesta acció comunitària, que segurament té molta raó de ser. En canvi, sí que és cert que hi ha altres projectes, per exemple, projectes que han emergit des del mateix Ajuntament, com és el Pla Buits, que han facilitat l'emergència i la creació de projectes en diferents territoris de la ciutat que, com bé diu, eren buits, i que, per tant, allà han emergit projectes. Doncs, en alguns casos, no hi trobarem absolutament ninguna connexió amb serveis socials i en altres casos sí. Per exemple, a Barcelona hi ha territoris en els que clarament els serveis socials estan fent intervenció comunitària i en altres territoris no. I quan dius per què en uns territoris sí? Doncs bàsicament per diferents factors. 1, perquè els directors d'aquests centres s'ho creuen. 2, perquè els equips estan orientats i pensats i, si voleu, fins i tot amb un caràcter vocacional, és a dir, realment tenen molt clar, no s'imaginen fer intervenció sense aquesta pota, sense l'element comunitari, i 3, perquè tenen resultats. És a dir, en un dels projectes de recerca, per exemple, que estem fent sobre el tema alimentació, una iniciativa ha vingut des d'un projecte en el que bàsicament apleguen serveis socials, agència de salut pública, ambulatori, els espais culturals, i han posat en marxa cuina col·lectiva, d'alguna manera, en un barri molt afectat, amb situacions de pobresa alimentària, i per tant, això ho ha impulsat serveis socials? Ho ha coimpulsat. Hi ha diferents entitats, moltes diferents entitats, però la directora d'aquest centre i els professionals d'aquest centre són els primers que es posen els delantals i estan allà fent una tasca com qualsevol d'altra. En canvi, potser a 3 barris de costat tenen la mateixa realitat, però la resposta no ha sigut aquesta. Per què? Doncs aquí ens hem de preguntar quin és el rol que fan uns i altres. Sí, jo voldria afegir que és evident que el paper del tercer sector és fonamental, però també és important que ara estem fent l'èmfasi en el paper que han de jugar els serveis socials i els serveis públics, i també s'hauria d'evitar una cosa que ha passat, per exemple, o està passant a Catalunya, que és que al moment de configurar, per exemple, els plans de desenvolupament comunitari, el que s'ha plantejat és donar tot el protagonisme al tercer sector, i això el que ha fet és desactivar el paper dels serveis públics. I, per tant, s'han plantejat plans de millora del benestar en un barri amb el lideratge d'una associació de veïns. Llavors, d'acord que l'associació de veïns, lideratge inclús, tenint el tècnic a dintre de la seva associació, i clar, això està molt bé, però el que està clar és que qüestions importants per poder lluitar contra les desigualtats han de comptar amb una implicació important dels serveis públics. I a més també, a vegades també hauríem de visualitzar també el que moltes vegades els serveis públics tenim una relació més directa amb els ciutadans que no moltes entitats. Tampoc hauríem de pensar que pel fet de ser entitats privades o el tercer sector tenen necessàriament una relació més privilegiada amb els ciutadans. Moltes vegades, inclús al contrari, justament tenen una necessitat de supervivència com a organització, uns interessos creats que fa que moltes vegades no necessàriament defensin els interessos públics. Per tant, per realment impulsar l'acció comunitària, una acció comunitària realment transformadora, que doni resposta als problemes socials, és imprescindible també el lideratge, el colideratge també dels serveis públics, i entre ells, evidentment,
al servei social. Alguna qüestió més? Bon dia. Una pregunta orientada a Ana Marta. En relació, has comentat moltes coses, però en relació a lo que comentaves de la distància entre els discursos i el que són les pràctiques, jo m'he quedat així pensant una mica, això, motius, causes que estan a la base, però més que quedar-me en això, m'agradaria si poguessis comentar si haveu pogut detectar això a la feina directa i als escenaris directes en els que vosaltres treballeu i veure una mica com fer aquest procés en els propis professionals, de passar de, jo crec que tothom tenim molt clar la metodologia, els discursos, el marc teòric, però com fer aquest pas cap a la pràctica, a veure quina feina o com ho heu fet a nivell de professionals, de fer aquests itineraris professionals. Gràcies. Molt bé. Sí, a veure, el que ha passat en aquests darrers anys és que moltes vegades el tema... Jo he començat abans dient que l'organització, és a dir, que és important veure com tenim les organitzacions i fins a quin punt les organitzacions estan pensades per fer aquesta intervenció cap a la comunitat o estan de manera més pensades en aquest sentit cap endintre. Però dit això, sí que és cert que també hi ha una certa... Com ho diria, no? Estic buscant la paraula. Però és... Hi ha una certa entre mitificació, això és almenys el que ens passa a Catalunya, una certa mitificació i un cert, a vegades, fins i tot desconeixement dels professionals. Els professionals, evidentment, es van preparar, tots tenen una formació, venen del camp o del treball social o de l'educació social o de la integració social, qui més qui menys ha fet formació en el camp comunitari, però a vegades fa molts anys que ho ha fet. Llavors és com tot, al final si no ho practiques és com, acabes com oblidant-te. Sí que tens d'alguna manera les bases, els elements, però no saps d'alguna manera com s'activa, és a dir, no saps quin és el pas 1, el pas 2, el pas 3. Llavors, per poder d'alguna manera justament incidir en aquesta desmitificació, que a vegades és allò de... Nosaltres a Catalunya ens passa també que, és a dir, el treball comunitari dels anys, i agafem els anys 60, els anys 80, i dius, escolta, ha plogut molt de llavors ara, i s'ha continuat fent molta intervenció comunitària. Aleshores, pel tipus de formació sí que és interessant, que els professionals que es formin estiguin realment molt motivats. I aquí jo sempre em faig la pregunta, tots els professionals poden fer intervenció comunitària? Jo és una pregunta que no tinc resposta, però me la faig. Per què me la faig? Perquè a vegades veus que hi ha resistències, també. És a dir, ostres, jo recordo a Montreal, un organitzador, penseu que hi ha organitzadors comunitaris que porten 30 anys fent organització comunitària. Jo recordo que una de les preguntes que li vaig fer a un d'ells va ser «I quin horari teniu?» I em va dir «l'horari que requereix l'organització comunitària». I llavors vaig dir, i això què vol dir? Diu, que quan hem de treballar un dissabte hem de treballar un dissabte, quan hem de treballar un diumenge hem de treballar un diumenge, tal. És a dir, clar, això comporta, no vull dir així, que sigui tant això, però que sí que vol dir que evidentment fa falta una flexibilitat que llavors aquí també podem topar amb resistències per part d'alguns professionals que potser el discurs és jo no faig comunitari perquè no tinc les condicions per fer-ho, però al moment que dius, bé, ara sí que tens les condicions per fer-ho, llavors hi ha un replegament i dius, ostres, això què vol dir? En termes de dedicació. Per tant, aquí també apareixen de la mateixa manera, és a dir, no només hem de posar les dificultats cap enfora, ni només hem de posar les dificultats cap a dalt, sinó que també, d'alguna manera, en aquest sentit, els professionals també ens hem de preguntar si realment estem disposats o no a fer intervenció comunitària i què és el que suposa fer intervenció comunitària aquí. Llavors, per tant, si comencem per aquells professionals d'una manera que estan motivats, que s'ho creuen i que realment fins i tot ja estan fent, en aquest sentit, evidentment, és més fàcil. Llavors, el tema és plantejar un tipus de formació que no es quedi en la formació, sinó que sigui una formació que acompanyi les accions. I, per tant, com una formació una mica que permeti, d'alguna manera, anar desplegant projectes i que permeti, en certa manera, anar revisant, també, des de la pròpia formació, com s'estan fent. I insisteixo, compartint el coneixement, és a dir,
una de les coses que també ha passat en el camp dels serveis socials és que a vegades s'ha buidat de coneixement el saber dels professionals. La mateixa pràctica és un espai d'autoformació. Per tant, en aquest sentit, el mateix activar els projectes i els processos són espais d'autoaprenentatge. Llavors, en aquest sentit, és important també buscar espais com aquest que teniu avui, però d'altres, per poder plegar, perquè els professionals puguin compartir les estratègies, com ho han fet, el tipus de tècniques, el tipus de... perquè, evidentment, no tot és replicable, però sí que pot ser inspirador. I, per tant, és molt més inspirador tenir una taula amb gent que està fent, o alguns que estan fent, perquè els altres vegin que això és possible, que tenir una taula en què tothom s'hi ha de posar i llavors és dir, ostres, quin és el pas 1, quin és el pas 2 i quin és el pas 3. I que a vegades això genera un mecanisme de, ostres, això em complicarà la vida, Per tant, és molt interessant compartir sobretot gent que ja ho està fent, perquè la gent clarament el que explica és que té resultats, redueix a vegades, en alguns camps també redueix l'atenció individual, redueix l'atenció individual i que és molt més satisfactòria a vegades que l'atenció individual. Per tant, a vegades val la pena també escoltar el que diuen els professionals perquè jo no soc, en aquests moments no soc professional, i per tant no teniu per què creure'm, però quan ho diuen els professionals que ho fan, llavors ho diuen les mateixes persones, que també és molt interessant. Molt bé. Alguna qüestió més o anem a fer... Sí? Per les vostres intervencions. Jo una cosa que he notat a faltar, suposo que perquè de la meva vessant que m'he ocupat fa bastant d'anys del tema laboral, la inclusió i la participació moltes vegades passa perquè les persones tinguin una perspectiva d'inserció laboral, que pot ser com a mitjà la participació social per després traspassar cap a la laboral, però penso que és una tasca de l'administració lligar serveis socials i formació per l'ocupació, atenent especialment a col·lectius vulnerables que són sempre els que queden al marge de la participació. I un altre tema és l'ús de les noves tecnologies, que això el que fa és una bretxa molt important, perquè ara les associacions totes o estàs a la xarxa o no estàs. I això crec que no n'heu fet menció i per això és molt important. Gràcies. Bé, jo només et diria que estic totalment d'acord que un dels espais d'intervenció comunitària importants són aquests que despleguen accions cara a la inserció ocupacional. Òbviament, n'hi hauria molts altres amb el tema de la dependència, amb el tema de l'absentisme escolar o amb temes més vinculats a la salut o amb el tema de la discapacitat. Podríem anar veient molts àmbits en els que l'acció comunitària ens ajuda molt a ajuntar esforços entre tots aquests diferents actors que d'alguna manera estan ocupats, preocupats i afectats per tirar endavant aquestes situacions. Per tant, totalment d'acord en la importància també d'aquesta línia per treballar la integració laboral, òbviament. I també, evidentment, la teva reflexió sobre la importància de les noves tecnologies, bé, també, òbviament, avui, molta part, moltes relacions de col·laboració, de treball conjunt, de treball en xarxa, que construïm amb la resta de serveis i entitats, ho fem a través de les noves tecnologies i, evidentment, les xarxes socials, el Twitter, el Facebook, el que sigui, també ens és molt útil cara a la difusió del que estem fent, la feina de sensibilització, de conscienciació sobre determinats problemes. Bé, aquí hi ha iniciatives molt interessants que estan demostrant la importància que té això que destaques. Sí, jo potser el que afegiria amb el tema aquest de les noves tecnologies també és que això també ens posa un repte en els professionals, en termes dels coneixements i de la formació.
Nosaltres en aquests moments, per exemple, estem fent una recerca sobre el tema justament de com dissenyar conjuntament amb persones immigrants una APP, una aplicació mòbil per poder, en aquest sentit, facilitar-los qüestions de vida quotidiana. I, curiosament, bàsicament ens hem adreçat a tota una sèrie d'entitats a Barcelona que treballen amb col·lectiu immigrant. I una de les coses ha sigut la sorpresa de quina era la mirada que en tenien aquestes organitzacions de les persones immigrants de la utilització de les noves tecnologies, que pensaven que les utilitzaven molt menys en el que realment les persones les utilitzen. És a dir, en aquests moments tenir un mòbil és una cosa imprescindible per qualsevol persona, i en aquest cas també per una persona immigrant i nouvinguda. I per tant, a vegades l'imaginari que podem tenir des de la visió professional, d'atendre des de serveis socials, que la persona pot tenir dificultats de parla o de poder-se explicar, etc., ens pot donar un imaginari que a vegades no coincideix en absolut amb l'utilització que aquesta persona pot fer quotidianament, quan ha d'anar al metge, quan ha d'anar tal, que utilitza ràpidament el traductor, que busca tal, és a dir, que utilitzen una quantitat d'aplicacions que jo no les utilitzo i que algunes d'elles, a l'hora de fer aquesta recerca, me'n vaig assabentar que existien, per canviar, per comprar i vendre, és brutal. Per tant, això també ens posa en el repte, en aquest sentit, quan volem intervenir davant d'aquest tema de situacions, per exemple, com des del treball social podríem utilitzar el mòbil per treballar amb un grup de dones o amb un grup de joves, és a dir, això també ens posa en el repte de tenir que formar-nos prèviament nosaltres en relació a aquestes qüestions. O el tema que deies del tema dels aturats, o el tema de la inserció socioprofessional. Doncs no sé, jo la setmana passada, fa 2 setmanes, vaig estar a Toulouse i vaig visitar una experiència que em va resultar molt interessant, com tenen ells, a través de l'economia social i solidària, el que en diuen les cases dels aturats, la maison de chômeurs. Llavors eren llocs on aplegaven a les persones en situació d'atur, que també menjaven, llavors era com evitar d'alguna manera tot el que provoca l'estar en atur, quan és una situació no desitjada, i a partir d'aquí anar a fer emergint d'alguna manera petits projectes de cooperatives, etc. Però moltes vegades hem de treballar també l'impacte que generen les persones, aquesta relació entre atur no desitjat, amb salut mental, etc. I com a partir d'aquí podem anar treballant també les qüestions d'inserció o d'incorporació sociolaboral també. Molt bé. Jo crec que ja hem sortit de temps completament. Res, moltes gràcies, Ferran, moltes gràcies, Marta, i res, podem anar a berenar.